Val. Nois i noies, ara ens acostem als últims poemes i tenim Santa Paciència en el número 22. Val? Ja us he avisat abans que totes aquestes virtuts i conceptes morals apareixien personificats i se'n feia moltes vegades elogi, quan eren virtuts, evidentment. Estic parlant de la contrarietat, de la paciència, etc. D'acord? Anem a llegir l'enunciat, a veure si ens situa. Diu, elogi de Santa Paciència, la santa que l'Església honora el 1 de maig. Fixeu-vos que comença, tornem a trobar un metre molt curt i molt lleuger, al maig, quan tot canta, el cel era obert. Recordeu que acabem de llegir que se celebra el 1 de maig, la Santa Paciència. Jo, per un incert, per casualitat, hi he vist una santa de vestit sofert. La Santa Paciència, una mica com la humilitat, d'acord? Serà aquesta santa que no es fa notar gaire, no és d'actitud cridanera, tampoc no persegueix el reconeixement dels homes i d'una manera discreta, molt modesta, va fent la seva actuació i per això mereix que nosaltres li fem atenció i que en seguim el model i l'exemple. És aquesta santa paciència que, com la contrarietat, ens ensenya d'alguna manera a no ser tan ambiciosos, a no ser tan orgullosos, a no estar tan pagats de nosaltres mateixos i a saber rebre i assimilar amb discreció tot el que ens arribi al llarg de la vida. I d'aquesta manera, amb paciència, anirem d'alguna forma fent el camí del recorregut de la nostra existència pas a pas, lentament i païnt a poc les contrarietats, les desgràcies, les adversitats, els fracassos, les frustracions que ens anem trobant. La paciència és aquesta virtut de la moderació, de la temperança que ens permet no caure ni en la desesperació ni en la follia, d'acord? Davant del que ens pugui portar la vida. Fixeu-vos com continua. Gris, sense pretesa, era el seu gipó. Ja hem dit que té un vestit sofert, és a dir, un vestit discret, un vestit que pot, primerament és humil, d'acord? És un vestit de persona pobra, de persona modesta i pot aguantar-ho tot. Taques, brutícia, és sofert, no es nota res, d'acord? Mireu què diu, sense pretesa, és a dir, no té aspiracions, la seva camisa, la seva brusa és molt modesta. Com una pagesa duia un mocador amagant l'ardència de son pur estel, és a dir, és una santa i per tant està coronada, té aquesta brillantor de la corona, però amb aquest mocador discret de pagesa no se li veu la corona, és la pura imatge de la humilitat. Santa Paciència, li diuen al cel, és aquesta santa elogiada en el cel i que nosaltres, els homes, no ens l'acabem de mirar gaire bé, perquè això de tenir paciència és una mica pallissa i estirant a pesat, no fa una vida brillant, però és un model que hem de seguir. Sabeu, tot llevara, és a dir, no sempre es deixa sentir, perquè més aviat és callada, és discreta i no parla gaire, per tant, no es fa sentir gaire, és una veu que es fa desitjar, perquè no la sols escoltar. Tot llevara sembla un afalac, és a dir, quan parla ens consola, ens afalaga, perquè ens porta, la Santa Paciència ens porta tranquil·litat, ens porta pau. Sa pestanya clara, la vora d'un llac. Mireu l'el·lipsi. Fixeu-vos que aquí hi hauria d'haver el verb sembla. És a dir, sabeu, tot llevara sembla un afalac. És a dir, encara que no parli gaire, ens afalaga quan diu coses. I la seva mirada clara sembla la vora d'un llac. És a dir, les pestanyes clares semblen la vegetació que hi ha a la vora d'un llac. El llac serien els ulls. Metàfora. I son adjutori, adjutori vol dir ajuda, són ajuda, de 1000 pensaments, els fusos de vori, de sos dits, atents. És a dir, els fusos de vori vol dir aquelles barres de fusta amb què les senyores fan puntes al coixí
d'acord? Per tant, els seus dits, d'alguna manera, són dits que posen en pràctica allò que en nosaltres només són pensaments, fem volar coloms, i la santa paciència que espera i espera i espera és la que de mica en mica va teixint les nostres esperances i il·lusions, els converteix en fets. És a dir, si no tenim aquesta paciència d'esperar i d'anar teixint la nostra vida amb fets, amb actes, amb coses concretes, els pensaments només seran il·lusions vanes, d'acord? Per tant, ens cal aquest model d'anar fent cada dia, a poc i amb santa paciència, l'acompliment dels nostres desitjos i il·lusions. Si no, tot és en va i tot és efímer, purament bagateles. Amb traça de miga i amb seny conegut desentortolliga, nua el fil romput, és a dir, aquell fil que s'havia trencat, ella a poc, amb santa paciència, va fent el nus i el va tornant a lligar, a capdellar, perquè tingui un sentit, perquè tingui continuïtat. Tot allò que trenquem els humans, d'acord amb les nostres actuacions rudes, intempestives, impulsives, ella a poc i lentament, una mica amb la paciència de cada dia, amb la constància, ho va tornant a lligar. Capdella la troca, descapdella el fat, d'acord? És a dir, va lligant altra vegada el fil, la madeixa, la troca, d'acord? I desentortolliga el fat. El fat és aquest destí inevitable que ens cauria com una adversitat, doncs ella a poc el va desfent i a poc intenta que les coses que nosaltres havíem pensat, havíem planejat, es duguin a terme. Descapdella el fat, és a dir, d'alguna manera va descapdellant el fil del nostre teixit, del teixit de la nostra vida. Allò que ella toca no sembla tocat, sense fer mai nosa, tot ho condueix. És a dir, no posa les mans, les grapes en lloc, perquè és discreta, perquè és subtil, perquè és lleu. Cap jorn no reposa i cap no es deleix, és a dir, va treballant sempre, no fa festa, ni els diumenges, ni per Nadal, ni per Cap d'Any, ni per Reis, ni a l'estiu. Sempre treballes la santa paciència, constància diària. I tot i els obstacles del món insolent, ella fa miracles i es torna sabent. És a dir, tot i que el món és un mal educat, que no tenim paciència per a res i ho volem tot immediatament, ella sí que és el model, ella es torna sàvia i no té en compte aquestes actituds nostres prepotents. I amb sos tímids signes aterra el tirà, és a dir, aquell que es creu per damunt de tots la terra, tímidament, però amb la paciència de cada dia una mica, va preparant la revolta, va preparant la revolució, la rebel·lió, i arriba el moment que el tirà és derrocat. Com els ulls benignes del farigolà, el farigolà és la mata de farigola i els ulls benignes són les flors, d'acord? Aquí hi ha comparació i metàfora, com els ulls benignes, metàfora, del farigolà actua la santa paciència. És somorta i pia, és a dir, és discreta i és piadosa, com la farigola, que és una planta molt discreta, però és una planta molt benefactora, beneficiosa, perquè ajuda a la nostra salut, ens aporta remei i consol en les malalties. Com? Fixeu-vos que torna a haver-hi l'element de comparació, per tant són estructures paral·leles i anafòriques. Com Jesús un dia a Jerusalem, ella, saludada pel llor benestruc, feu al cel centrada a cavall d'un ruc. Fixeu-vos, aquí tenim un element de litúrgia religiosa. Jesús va entrar a Jerusalem amb llorers i palmes, d'acord? Perquè era un senyal de benvinguda que la ciutat de Jerusalem feia el Messies, d'acord? Era rebut amb aquesta lloança per part de tota la comunitat. Ella també va entrar al cel, és una santa lloada en el cel, però hi va entrar a lloms d'un ruc, com Jesús, que anava dalt d'un ase quan va entrar a Jerusalem, perquè Jesús era al costat dels pobres. L'Evangeli trasllada de l'Evangeli a Mana, es desprèn un missatge i un exemple d'humilitat i de modèstia. Ella també va entrar al cel a cavall d'un ruc, d'un ase, d'un burro. És a dir, no era un carro majestuós, ni una carrossa luxosa, ni tan sols un cavall que té una certa noblesa. No, era un ruc, un pobre ase, d'acord? Per tant, pura humilitat i modèstia. Ella
l'amatenta, és a dir, la que sempre està atenta a tot el que puguem necessitar, del gipó tot gris, és a dir, de la camisa pobra i discreta, és una serventa en el paradís, d'acord? És criada, perquè es rebaixa. La santa paciència no vol glòries, vol el treball discret, humil, anònim de cada dia. Els fogons atia de fe i caritat, és a dir, va avivant el foc de les grans virtuts de fe i de caritat, però no existirien sense la santa paciència, la fe i la caritat, tot i que són reconegudes com a virtuts teologals, és a dir, com a virtuts de primera magnitud, però sense paciència no arribarien a ser, ni a tenir el valor que tenen. Escombra la via de la castedat és la puresa, per tant és ella la que escombra i la deixa pura, neta, casta. Ajusta el recapte dels herois divins, és a dir, ella és la que distribueix d'alguna manera les possessions, distribueix les virtuts, d'acord, dels herois divins, les qualitats d'aquests grans sants. Per què? Doncs perquè ella és la mestressa d'aquesta primera virtut que tots necessiten per arribar a ser sants, herois i divins. Va fent el dissabte dels pecats mesquins. Fer dissabte és fer neteja, és a dir, els decanta tots, els neteja i per tant els elimina, desinfecta, per dir-ho d'alguna manera, el paradís de pecats mesquins. Del zel encoforna, és a dir, tanca en un bagul, en un cofre, les runes. Del zel encoforna les runes, fixeu-vos en l'hipèrbaton, vol dir encoforna, tanca en el cofre les runes del zel. El zel també pot ser virtut, perquè el zel és una preocupació que et porta un interès, que et porta a estar molt, molt atent per allò que et preocupa, per allò que t'interessa, però a vegades pot caure en l'excés. Aquest zel moltes vegades és un zel excessiu, és un zel que cau ja en preocupació i en obsessió. És a dir, mentre és un interès gran, un interès que procura protegir, que procura defensar allò que té sota les seves mans, doncs és benefactor i encara és virtut. Però ràpidament pot caure de la banda del vici i convertir-se en una obsessió excessiva. Per tant, aquestes runes, és a dir, aquest excés, aquest abús de zel, el tanca dins d'un cofre i l'elimina. I ha dut el brou que retorna a la fortitud, és a dir, porta el caldo, aquell caldo que et reconforta i que et dona vitalitat, doncs ens dona fortitud moral, fortitud al cor i a l'ànima, fortalesa d'ànim i d'esperit. Santes n'hi ha tantes, ara, a son redol, és a dir, al seu voltant hi ha tantes santes, però ella és la més humil i la que és d'alguna manera el pal de paller de totes les altres. A totes les santes va moure el bressol, és a dir, ella va ser com la dida que va criar, que va pujar totes les santes i les va tenir sota la seva protecció. Els hi movia el bressol, els hi movia el llitet quan eren petites. I entre les que estan en l'alta presència, cap de tan semblant a l'omnipotència. És a dir, d'entre totes les santes que hi ha al paradís, al costat de Déu, d'acord? És a dir, a l'alta presència, cap de tan semblant a Déu, cap de tan semblant a l'omnipotència. Déu és l'omnipotent, d'acord? Per tant, n'hi ha moltes de santes, moltes, però cap està tan propera a la divinitat com la santa paciència. Fixeu-vos com és un elogi d'aquesta virtut discreta i humil, però que és la virtut, diguem-ne, mare, la que és la que prepara el camí per totes les altres grans virtuts i santedats. Res no farem en la vida, cap valor ni virtut moral no assolirem si no la fonamentem damunt de la base i damunt de la pedra angular de la santa paciència. Aquest treball constant, diari, que no vol glòries, que vol senzillament ser repetit cada dia discretament, humilment, modestament, per arribar a la fita planejada. Fins aquí.
Bé, nois, noies, arribem a l'últim, al 83, el Castell de l'Oblit. Aquest últim poema és força al·legòric, d'acord? És a dir, amb unes imatges visuals força poderoses, ens intentarà explicar uns conceptes abstractes. La fama, l'oblit de la fama i el propi fet de la creació poètica. Anem, doncs, hi trobarem també algunes reflexions i observacions que ja hem vist en poemes anteriors i ara aquests són els que tanquen tot el recull, d'acord? Anem primer a l'enunciat per veure com es planteja. Diu, l'oblit personificat té un castell arran de mar que el parlant visita de nit, arribant-hi en la barca del somni. Per tant, d'alguna manera tanquem de forma circular aquell recull poètic que començàvem a les nits, amb una exploració del món nocturn, del somni. Ara tot plegat en aquest poema és irreal i una mica desdibuixat, d'acord? Per tant, forma part més d'una visió mental, al·legòrica, que no pas d'una visió real. Però alhora hi trobem una reflexió també sobre la fama i sobre l'oblit de la fama, el poc que dura tota ella, que hem anat trobant en aquests últims poemes de l'assenyament. Diu així, és un sonet, ara feia uns quants poemes que no trobava un sonet i el tornem a trobar. Vora la mar hi ha el castell de l'oblit. Fixeu-vos que és personificat i, per tant, està escrit en majúscula. Jo hi vaig bugant, vol dir remant, en una nit serena. Ja tenim el jo poètic, que d'alguna forma es presenta com a protagonista d'aquesta reflexió poètica. I cau el doll d'aquesta lluna plena, és a dir, el raig de blancor. Recordeu que en el primer poema de tots, en el nocturn, acabàvem l'última estrofa amb aquests versos, amb uns versos que deien amara de llum pia o doll blanc del pleniluni, és a dir, tota aquesta bogeria que sento, tota aquesta follia, aquesta pensa esgarriada en la nit, si us plau, que arribi aquesta llum blanca de la lluna i m'impregni de pietat, m'impregni de reverència cap a Déu per salvar d'alguna forma aquesta transitòria bogeria i follia que m'agafa durant la nit. És a dir, el meu cos de fang, el meu mur de fang, que era també un vers que apareixia en el primer poema, ha d'impregnar-se d'aquesta llum blanca i pia que m'arriba de la llum, de la lluna plena en la nit. D'acord? Per tant, que l'espurna de Déu en aquest moment de bogeria m'il·lumini i doni ales a la meva ànima que a vegades sembla atrapada en el meu mur de fang. Ara tornem a trobar el doll del pleniluni, és a dir, aquest raig de la lluna plena que d'alguna forma il·lumina la foscor de la nit i servirà també per posar llum a aquest passeig del parlant. Cau el doll d'aquesta lluna plena damunt sos dracs i lleons de granit. Us heu d'imaginar que el castell, doncs, en la seva entrada té unes figures de granit, unes figures de pedra, dracs i lleons, per fer-lo d'alguna manera més majestuós. Però és el castell de l'oblit. Tingueu present, És a dir, aquesta idea que la vida dels homes al final val molt poc, és molt poca cosa, perquè tot cau en l'oblit. La memòria és molt fràgil i la memòria és molt feble. Tot al final s'esvaeix. La fama, la glòria, l'anomenada, tot. No hi ha un nom al portal, perquè com que és el castell de l'oblit no recorda res, ni recorda ningú. Ni un ca contrit, és a dir, ni un gos, un ca, contrit, penedit, que reti de sos ulls la humida ofrena. Recordeu que els ulls dels gossos sempre estan humits, com si ploressin. És a dir, no hi ha ningú que plori, sobretot els gossos que ploren els seus amos quan moren. No hi ha ningú que recordi res, ni un nom, ni un gos que recorda l'amo i plora, té els ulls humits, amb llàgrimes. No hi ha res. El gran portal vers una nit ens mena, sorda, abismal, petrificada nit. L'oblit és sord, perquè no escolta res. No hi ha cap nom,
no hi ha memòria de res, és sord, no escolta. I és abismal. Quan caus en l'oblit, caus en un abim profund, en un abisme fosc i impenetrable, petrificada nit. D'acord? Petrificada com aquelles imatges de pedra, de granit, dels dracs i dels lleons. És una nit de pedra, és una nit impenetrable, com la nit de l'oblit. No hi entra res, no hi penetra res. D'acord? Per tant, l'oblit és pura pedra, és impermeable. És, però, de bell grat que vers la rada angular vaig bugant. La rada és l'abadia, ell és el jo poètic que està remant cap al castell de l'oblit. L'aura, és a dir, l'aire, la brisa marina és calmada i em diu de sobte alguna estranya veu. Recordeu que en la nit se'n sentien moltes de veus i es veien visions també molt estranyes. Tots els sentits estaven d'alguna manera desviats i allò que senties, veies, tocaves era molt estrany i no acabava de ser com durant el dia i en plena consciència i en plenitud de facultats. Doncs ara és una veu estranya que li diu: només sent un batec d'eixes estàtues, d'acord? Aquestes estàtues pètries, fredes, immòbils, mortes, bateguen a vegades, només per algú. Qui és aquest algú? Aquest qui, tot dret, sense anells ni plomes fàtues, és a dir, només ell mateix, dret, és a dir, en la plenitud del seu ésser, però ell tot sol, sense adornar-se per res, ni anells ni plomes fàtues, és a dir, despullat de tot, despullat de tota cosa sobrera, d'acord? Puja amb l'ombra gegant de son menyspreu, el menyspreu de les estàtues, d'acord? Que fan una ombra gegant i despullat de tot, sense voler res, és a dir, sense vanitat, sense ambició, despullat de tot això, puges pel camí de l'oblit i amb el menyspreu, perquè l'oblit és menyspreu, L'oblit és una manera de dir als homes que de res no val tota la seva vida. Les accions, l'actuació, tot el que han fet és inútil, és en va, és buit, és no només efímer, que duri poc, sinó que simplement és estèril, és inútil, no val per res. Per tant, l'oblit és menyspreu. Per això, el que puja dret i despullat de tot, sent el menyspreu de les estàtues, sent que bateguen d'oblit i de menyspreu. És una manera de reconèixer que l'actuació dels homes, també la dels poetes, també i sobretot la dels que creen art, i segurament el creen perquè perduri, perquè tingui continuïtat després d'ells, perquè la seva obra sigui recordada, aquest treball per a l'eternitat, no siguem ambiciosos, per a la posteritat. És un fet que preocupa, que és element dels poetes, és en l'horitzó dels artistes, que l'obra quedi, que el nom sigui recordat. Però tot això segurament és vanitat, és ambició, és fatu, són plomes i anells que decoren, perquè al capdavall tot és oblidat. També l'obra dels grans, també la creació dels artistes. Per tant, aquest gran castell de l'oblit és el castell al qual camina el poeta. És una manera de prendre consciència que també la pròpia obra serà oblidada. És per això que ell rema cap a aquest castell i puja despullant-se de tot i sent el batec de les estàtues que, amb el seu menyspreu, el cobreixen d'ombra mentre s'endinsa cap al castell. És una reflexió sobre l'obra creada, la perdurabilitat de l'obra i la consciència que tot, tard i menys, caurà en l'oblit dels homes, perquè l'oblit, com la fosca, ho engoleix tot. Per tant, fixeu-vos que és un poema molt apte o molt apropiat
per tancar el recull. Després d'haver explorat la nit, d'haver fet tot el recorregut poètic, d'arribar a l'assenyament, de buscar l'equilibri de la paciència, de la contrarietat, de les virtuts que hem vist, de la humilitat, de la modèstia, la humilitat està d'alguna manera associada, dona la mà a aquesta idea de l'oblit. Cal despullar-se de tot, perquè al final tot serà molt poca cosa i caurà en aquesta fossa profunda i inescrutable de l'oblit dels homes i del món, que res no recorden. El temps passa i ho engoleix, fins i tot l'obra dels grans. Per tant, fins aquí, nois i noies.